A partir del curs vinent, Terrassa tindrà un nou institut escola de nom Feixes. Les instal·lacions d'aquest centre educatiu ubicat al barri de Sant Pere Nord compta de forma compartida des de fa 5 anys amb l'Escola d'Infantil i Primària Joan Marquès Casals i amb un jove i innovador institut públic batejat amb el nom de l'escriptor Jaume Cabré que va engegar el curs 2018-2019. Fins ara aquests dos centres tan sols compartien instal·lacions, però a partir del curs vinent també compartiran línia pedagògica des d'infantil fins a batxillerat. Els alumnes del Feixes, per tant, podran entrar a l'escola amb 3 anys i sortir un cop acabat el batxillerat amb 18 anys. Per nosaltres és important. És feinada, és repensar moltes coses, aprofitar per fer una repensada de tot el projecte educatiu, establir una línia pedagògica des dels petitons fins als grans, però sobretot el que ens fa il·lusió és pensar que el barri de Sant Pere Nord té una escola 3-18 pública i de qualitat, que és el que nosaltres voldríem arribar a aconseguir. Aquest dissabte al matí s'han celebrat unes primeres portes obertes del nou Institut Escola Feixes, que s'han valorat com un èxit rotund amb l'assistència de més persones de les apuntades. Famílies i futurs alumnes han pogut visitar les aules i els diversos espais del nou Institut Escola amb les explicacions relacionades amb els projectes i el seu funcionament per part d'alumnes i professors del centre. Nosaltres el que hem fet és doncs, explicar un poc una miqueta el funcionament de l'institut i jo crec que pel que nosaltres hem explicat, jo crec que els animaran a apuntar-se a l'institut. Perquè és un institut diferent i crec que podrien aprendre moltes coses noves i jo us recomano que entres. Que, pues, comparat amb altres instituts, aquest et dona diverses oportunitats per fer la mateixa tasca, ja que, per exemple, altres instituts el que fan és que et posen una nota directa i potser tu aquell dia trobaves malament, tenies un mal dia, i aquí, per exemple, el que fan és que el fas un cop i et donen millores perquè tu puguis millorar i així aprens més. I el nostre institut, en canvi, jo crec que és millor, perquè de fet fent projectes aprenem i se'ns queda la informació millor que fer uns exàmens, que al final és m'ho aprenc i ho deixo. És com que és un ambient molt diferent, som com 50 persones en una aula i no sé, és millor per a mi. Una de les iniciatives estrella d'aquest centre és el Rockin, un projecte immersiu enfocat als alumnes de secundària, on la música n'és la protagonista i els alumnes disposen de temps per desenvolupar la seva creativitat en aquest camp artístic. De fet, alguns dels alumnes que hi participen habitualment han clos la jornada amb un concert dins el centre mentre es feia un pica-pica on tothom ha estat benvingut. Alumnat i professorat encarregats d'organitzar aquesta jornada miren amb il·lusió i convenciment el nou repte que afrontaran en un futur molt pròxim, concretament el proper mes de setembre amb l'inici d'un nou curs escolar.